Per què Feijóo i Abascal no s'han atrevit a vindre avui ací a donar la cara? Perquè el que han fet és posar un cordó sanitari per lo que saben de la veritat de lo que passa ací. El que estem veient no és un nou govern, és una nova mentira. Pérez és només el testaferro de Mazón, la mateixa vergonya en una cara diferent. Han pactat en silenci, com el 29 d'octubre, un pacte fosc de PP i Vox en el que mentre ells juguen a repartir-se cadires, el que perdem les valencianes i els valencians precisament és temps. Un temps que no tenim, temps en serveis públics, en protegir-nos d'una nova emergència, en diners, en drets. No volen eleccions perquè la gent sap el que han fet. En el seu discurs, Pérez ha assumit punt per punt l'agenda de Vox en immigració, en pacte verd i en nuclears. Nosaltres votem no. No a blanquejar un projecte fracassat que ha costat vides. Els valencians i les valencianes no tenim temps per a més parités. Volem dignitat.